Així desfilaran per Cardedeu l'any vinent totes les colles de trabucaires de Catalunya. Aquest diumenge ho han fet a Figueres, a la 33a trobada nacional, en què el president de les colles de tot Catalunya mostrava el seu suport als trabucaires del nostre poble. Això és totalment bestial, això no pot ser. De la mateixa manera que l'administració, independentment del que hagin fet els companys de Cardedeu, que jo, la veritat, em sembla que és desproporcionat tot, jo crec que el que ha de fer és ajuntar voluntats, ajuntar el món de la cultura i ser capdavanter en aquestes històries. Tres jutges diuen que no, quatre fiscals diuen que no i l'administració continua RQR amb aquest tema. Nosaltres estem dolguts amb aquest tema, perquè considero que és desproporcionat. És desproporcionat que una persona en aquests moments tingui una multa de 6.000, de 26.000 a 6.000. L'alcaldessa Calamanda Vila hi ha assistit per recollir el testimoni i començar els preparatius per la trobada de l'any vinent. I reiterar, un cop més, la desproporció de les multes i sancions contra els trabucaires de Cardedeu. Són gent doncs, que s'han agafat molt la tradició i aquesta part de història per fer-la conèixer, i ells, amb la mesura que poden de recursos, van molt a trobades i estan molt il·lusionats en poder ser vilatrabucaire, perquè per ells això és el reforç que els donen totes les colles trabucaires a partir del que els hi va passar l'agost passat. L'Ajuntament de Cardedeu té previst crear al museu una exposició que repassi la història dels trabucaires, una mostra fotogràfica a la capella de Sant Corneli i també diverses activitats per fomentar la cultura popular a les escoles de Cardedeu.